El sistema educatiu té l'obligació moral, l'obligació social i l'obligació legal de fer possible que tot infant trobi en la seva escola una experiència d'aprenentatge gratificant, formativa i capacitadora. Per això, equitat i qualitat han d'anar sempre de la mà. Canviar els indicadors, normatives i pràctiques administratives que tendeixen a la homogeneïtat, al garantisme que no permet innovar o a estructures que encotillen el que haurien de ser centres vius i en permanent revisió. Jo vull parlar dels reptes de l'educació al món d'avui, 20 anys després de l'informe de l'ORS. I repensar tantes coses, però hem de repensar moltes coses, no només el de l'educació, hem de repensar. I després, una vegada haguéssim repensat, tenim que expressar-nos. L'educació consisteix precisament en utilitzar la paraula primer per escoltar i després per expressar-nos a nosaltres mateixos. Per què tenim por? Fixeu-vos que el pare primer del preàmbul de la Declaració Universal ja diu: aquests drets són per alliberar a la humanitat de la por. Però ara que ja sabem, ara no hem d'aguantar, ja no podem estar callats. És un delit de silenci en aquest moments. Hem passat de ser homo sapiens sapiens a homo videns videns, l'home que mira i no para de mirar. I estem abocant imatges d'una manera probablement desmesurada sobre els nostres nens i nenes que tenen un petit inconvenient, que desplacen el valor de la paraula. La paraula cada vegada serà més important. En un món on probablement la intel·ligència artificial serà desbordant, ja ho és, però ho serà encara més, la intel·ligència natural haurà de compensar l'omnipresència de la intel·ligència artificial. I la intel·ligència natural té una ànima, paraula. Sabeu el que diu la UNESCO? Quan en parlen tantes vegades, l'educació. Educació, el primer és per què? Per aconseguir què? Quin contingut ha de tindre l'educació? I l'educació ha de ser fonamentalment una educació per aprendre a pensar, per aprendre a crear. Educació es diferente de capacitación. Uno de los efectos de este contexto que hemos dibujado es que se erosiona la multidimensionalidad de la educación. Es decir, ya no pensamos en la educación en todas las esferas de la vida de las personas, espiritual, cognitiva, emocional, sino que se priorizan los conocimientos y las habilidades sobre las actitudes y los valores. Al mismo tiempo que se prioriza el conocimiento, se prioriza un cierto tipo de conocimiento i un cierto tipo de saber hacer. I diu la Constitució de la UNESCO, l'article 1, per fer sers educats, és a dir, lliures i responsables. Fixeu-vos quina meravella, ser lliure i responsable. Això és el que hem de fer. El propósito de la educación se entiende a partir de una visión humanista que pone en el centro, como se ha mencionado ya, la dignidad de la persona. Es decir, una visión basada en los derechos humanos que tiene entonces un conjunto de principios que son éticos, que son universales y que tienen que ver con la dignidad, que tienen que ver con la libertad, que tienen que ver con la responsabilidad, con el respeto de la diversidad social y cultural y que tiene como último objetivo sostener y ampliar la dignidad, la capacidad y el bienestar de todas las personas entre sí y de las personas con el medio ambiente. El capítol final que vam escriure la Hannah i jo vam crear aquests principis d'aprenentatge i són que les escoles i els entorns d'aprenentatge realment han de convertir l'aprenentatge en la clau, que la participació en l'aprenentatge és crític i això és un repte pels pedàgogs, com garantim que hi hagi un compromís, una implicació genuïna i que s'hauria de fer d'una manera que els que aprenen, els alumnes, entenguin els que fan i es desenvolupin com a persones que aprenen, que siguin conscients que són persones que aprenen i es mostrin actius a l'escola. La necessitat de personalitzar i comprometre's, ser sensible a la diferència i, per tant, els règims d'aprenentatge han de ser exigents per a tothom, però no tan exigents que facin que la gent es perdi. Per tant, és un repte força important. L'educació és una activitat creativa, sempre singular i sempre nova.
Per tant, a parer meu, hem de compartir pràctiques i els principis que hi ha en aquestes pràctiques, però sense perdre de vista que l'educació és també una experiència i un art i que això demana una manera determinada de compartir i de generalitzar. Per això, per redefinir l'educació, ens hem d'inspirar en les ciències de l'aprenentatge, que ens diuen algunes coses rellevants sobre com les persones aprenen, però també en la filosofia, en l'antropologia, en l'art i sobretot en la pràctica pedagògica reflexiva, en la pràctica nostra, en la dels mestres, la que podem compartir amb els altres en formes col·laboratives. Això és el que avui, per exemple, es pot afavorir. I també amb la reflexió pedagògica de la tradició. Hem de poder influir i oferir instruments d'avaluació objectiva. Parlem molt de l'autoavaluació. L'autoavaluació és molt bona com a eina de reflexió, d'evolució, és una eina superútil, però de cara a justificar a la resta del món que tu ets diferent que un altre individu, això no ens serveix. No només aquí, però en molts altres països, normalment, els sistemes d'avaluació encara estan molt per enrere d'aquesta retòrica d'assolir les competències. Veiem una falta de correspondència entre allò que avaluem i els objectius d'aprenentatge que realment s'indiquen a nivell nacional. Per tant, veiem que les avaluacions són molt més tradicionals pel que poden cobrir, sobretot les avaluacions nacionals que se centren només en algunes temàtiques. L'avaluació de les innovacions, dels processos d'innovacions, és una tasca pels centres i per aquelles persones, els agents de serveis educatius, inspectors que també tenen tasques d'avaluació, han d'estar al costat del centre perquè puguem, de fet, generar una cultura avaluativa que ens serveixi sobretot per respondre millor a les necessitats que tenen els alumnes. Com a programa, el que ens plantegem és crear una nova visió. Una visió on és molt important tenir un horitzó comú que sigui compartit per tothom. I aquest horitzó és el que hem anomenat, suposo que també us ha arribat sovint, el marc comú d'escola avançada. El marc comú d'escola avançada, per explicar-lo, el sintetitzem en 4 grans àmbits, en 4 grans vectors. Un propòsit educatiu competencial, centrat en competències per la vida, en la lògica humanista que ens anunciava ahir el professor Mayor Zaragoza, unes pràctiques educatives contrastades i que es fonamenten en el coneixement que tenim de com les persones aprenen, una avaluació basada en competències i una organització que impulsa l'aprenentatge en tota aquesta lògica i que, a més, és innovadora i està oberta al seu entorn. A partir d'aquest element, què és el que es vol plantejar? Doncs crear una consciència de la necessitat i de la possibilitat de dibuixar un nou sistema educatiu. I per poder-lo fer possible, aquesta possibilitat, articular coneixements i procediments que puguin fer que el canvi es doni. Els grups en què vaig assistir hi havia debats amb freqüència i algú preguntava què volem aconseguir amb l'educació, què és el que realment volem aconseguir amb les escoles i quins són els objectius de l'educació. Per tant, la pregunta real que feia molta gent és què volem que aprenguin els estudiants? Quan estàs canviant com són les coses a l'escola, la majoria de vosaltres treballeu a les escoles, alguns a universitats, administració, etc. Però sabeu que aquest procés de canvi és molt complicat i per evitar la solitud i estar lluitant tots sols hem de tenir aquestes col·laboracions estratègiques i compartir amb altres. He triat un poema del Vicent Andrés Estellers que diu: vindrà un dia que no podrem més i llavors ho podrem tot. I jo pensava que potser en l'educació hem hagut d'arribar en un punt crític per arribar a la conclusió de que sí, que ho podrem tot i que potser podem més del que ens imaginàvem. Dèiem que s'havia de fer entre tota la comunitat educativa, l'equip de mestres, per si podia participar les famílies també, i que no és un repte fàcil, però que, com deia el poeta, ho podrem tot.
quan parlem del principi, el primer principi que el centrem en dir l'alumne és el protagonista de l'aprenentatge, l'alumne és ell el que aprèn, estem d'acord en que l'avaluació continua sent el domini del professorat i això és una contradicció molt gran. I per tant, el que vàrem plantejar és que hem d'anar cap a una avaluació en la qual l'alumnat en sigui totalment el protagonista. No només l'avaluació mentre està aprenent, sinó l'avaluació també per qualificar. Hace falta un cambio importante en las estructuras de los programas de formación en las universidades y también un nuevo enfoque de la formación continua. Un componente importante para la formación competencial es considerar toda la investigación que ya está hecha a nivel educativo. Y por último, un espacio común muy importante que ya ha surgido aquí de conexión entre lo que pasa en las escuelas y lo que ocurre en la universidad. Muchas veces la incursión de la universidad en la escuela ha sido solamente para obtener cosas y no para revertir ese conocimiento, esa investigación en la escuela, y eso hay que cambiarlo. Està clar que el marge d'autonomia hi és, el marge d'autonomia hi és perquè el podem fer servir perquè la llei ens ho permet, però per què passa amb aquests centres que no fan aquest ús de l'autonomia? Això és el que ens hem de plantejar. Quines dificultats tenen per fer-ho? Quins condicionants hi ha? I aquí, en el grup de debat es deia que s'hauria de preguntar què caldria fomentar des de l'administració per tal que tots els centres poguessin avançar en el desplegament de projectes singulars i que en cap cas es pogués dir que incidissin negativament en l'equitat del conjunt del sistema. Hi ha una frase que m'ha agradat d'un grup, i la cito gairebé textualment, que diu que l'autonomia permet ser agosarat en el currículum, en els espais, en l'avaluació per l'aprenentatge i que també serveix per somiar. La tendència en el sistema educatiu és que el sistema educatiu es segmenti, sigui de diferents trossos, i cada tros serveixi per reproduir una classe social i, per tant, per reproduir les diferències dintre de les classes socials, per reproduir jerarquies. En aquest sentit, què és el que ha de fer l'administració? Claríssimament, fer que es vagin homogeneitzant les condicions, que les condicions siguin cada vegada més iguals per totes les escoles. És a dir, no deixar que n'hi hagi unes que van molt endavant i les altres quedin endarrere. Per tant, vol dir ajudar les escoles pioneres a fer la seva feina, però que aquella feina no es quedin a les escoles pioneres, sinó que vagi a totes les escoles. Per tant, que totes les escoles es puguin anar enganxant en aquest procés. Això és importantíssim, perquè si no passa, llavors efectivament ens trobarem amb un xoc. I ens trobarem en què una idea pensada des de l'aprenentatge, des de l'educació, se'ns converteix en un conflicte social, per tant, combatut per raons que no venen estrictament de la metodologia ni de l'educació, sinó que venen d'una altra part del sistema social. Ja he dit que els sistemes d'aprenentatge crec que cada cop han d'estar més oberts a treballar amb altres organismes i col·laboradors, ja amb complexitat, com hem esmentat, però crec que també hi ha missions específiques importants per als governs. Els governs poden fer el que altres no poden. I quan ens preguntem quin és el paper especial de l'escola, també ens hem de preguntar quin és el paper especial del govern, que també és útil. I diria que aquest lideratge segueix sent crític, els governs ho poden proporcionar per proporcionar legitimitat, perquè poden generar recursos, i crec que els governs realment poden assegurar-se, pel que fa a normativa, poden assegurar-se que tot és legítim i poden proporcionar incentius, no per controlar, perquè crec que ens estem allunyant de paradigmes de control i cada cop estem passant més a fer que les coses passin, no perquè els obliguis, sinó perquè els proporciones incentius a la gent perquè ajudin a altra gent a avançar en la direcció adequada. I l'acceleració, accelerar el canvi que ja està ocorrent, i clarament és un paper important i una iniciativa com l'Escola Nova
Doncs aquí el govern pot ser molt útil per proporcionar els mitjans per accelerar una cosa que està passant ja, però li pot donar una energia i dinamisme extra. Després, l'administració que hem de tenir un paper d'acompanyant, d'esperonar aquesta transformació, de facilitador. Uns docents, una administració, uns centres que sapiguem teixir xarxes de confiança i on també estiguem oberts a la resta de la comunitat educativa per tenir aquest millor sistema, les famílies, els ajuntaments, les institucions socials, privades, etc. Jo crec que trobades com les que hem tingut avui i el conjunt d'iniciatives que tenen lloc en aquest país creiem que són la garantia per donar resposta en aquesta transformació educativa que s'ha de fonamentar, com també deien ahir i han repetit avui, en la persona, que aquesta persona pugui assolir totes les competències per arribar a tenir un futur digne, ser una persona culta i treballar en la millora del nostre món.